El dilluns passat vam veure com el nostre pallasso de president feia una compareixença per a dimitir, que realment va ser més una cosa lamentabilíssima basada en el... Nosaltres vam fer el que hem pogut i el govern no ens ha ajudat, que bueno, s'imagina que està més basat en la seva estratègia legal i també el sentir d'època de jo solo soy una víctima, però bueno. Després d'esta terrible declaració, el tenim probablement agarrant-se una baixa mèdica per a poder seguir en funcions una temporada. I bueno, nosaltres ja teníem gravat un programa com és habitual per a este divendres i mos ha costat fer un programa d'urgència perquè trobàvem que era important parlar una miqueta de... De I l'absentisme ara què? laboral, no? Perquè el president de la patronal diu sempre que... Sí, sí, sempre que diu... Vacaciones, no? N'hi ha un problema en les baixes, la gent s'agarra massa baixes mèdiques, l'absentisme és un percentatge, i ara hem vist en viu i en directe com un tipus, a banda que es fa la víctima i el que tu acabes de dir, el tio diu a les clares de m'agarraré una baixa per no anar, i tot el món sobreentén que li la van... O sigui, tot el món sobreentén que és una excusa de puta merda i tot el món sobreentén que li la van a donar sense cap tipus de problema. Vull dir que després el Hombre, problema està en la instància de lo que fa el treballador, que el treballador s'agarra una baixa, però vull dir, el sistema mèdic, o sigui, no s'està parlant del tema, però el sistema mèdic en putos calçons a l'aire. Vull dir, jo vull saber qui és el guapo o la guapa que li Sí. firma una baixa a este tipus, una baixa que enviarà al Congrés de Diputats i espere que si li la donen es filtre qui és el nom del desgraciat o la desgracià que firma això, perquè vull dir, avui en dia es filtra tot. Ojalà es filtre el nom del metge o la metge que li dona una baixa manifestament No, falsa els a Amazon. funcionaris són intocables, no sé Bueno, qui diu quantos. que serà funcionari? Eixe, vull dir, este va al de la mútua. A veure, recordeu que les Corts Valencianes, vull dir, perquè ella s'ha donat de baixa de president, i per tant ja... Bueno, és president en funcions, igual podria accedir, però les Corts tenen com un tipus mútua. Vull dir, que van allí a fer la revisió mèdica i tot això. Jo ho sé de quan treballava per allí, vull dir que el metge o la metge de les Corts, a veure si vol el marró o si no, si espere que Mazón tingui un segur privat. Home, Espere jo que espero que a, Mazón per vagi coherència sí. a que li donen la baixa dient que ella ha patit més que Jesucristo, que dia garabatos en Bluesky, perquè realment, o sigui, no sé si vosaltres heu vist vau arribar a veure, crec que Juan sí, la mm, compareixença en directe, que és que va ser que ella ho havia passat tan malament que la gent li havia fet bullying, o sigui, el discurs este de xiquets de que pati d'escola, en el fons. he de fer una puntualització respecte a veure la compareixença en directe, perquè Ja sé què Andrea vas a dir. no l'estava mirant en directe. Andrea anava com 30 minuts en retard o el que No, fora. A anava veure, com no, un parell de minuts en un parell de retard minuts, sí, perquè el meu mòbil no funcionava bé i ella com, està dient tal, no sé què, i tots com, Andrea, ja ha acabat. Sí, ho he dit. Ja, pues mira, Va un ser parell de minuts, però... una nota còmica molt, molt bona, però bueno, al final Amazon ha utilitzat la carta de la salut mental. Quanta gent ha utilitzat la carta de la salut mental per a ser autèntics fills de putes? Pues bueno, Eh, troba que simplement s'ha sumat a la onada i diu, pues bueno, no puedo más. I ja I, està. Però I jo m'alegre jo molt. penso És que a... inclús el seu entorn li haurà dit, hòstia, és que Carlos, és que t'has barallat en la família, no sé què, has a mi s'ha posat barallat en molt la família no per això, s'ha barallat en la família perquè viu en un per piso de pitxa soltero floja. en el seu amic i com tot apunta que la dona t'haguera cansar d'ell fa una temporadeta. Vull Per dir que això, això no, no però ve que d'ara. tots els col·legues li hauran dit com, buah, Carlos, tio, estàs patint massa, tio. Això Has de no val la començar a pena. pensar en tu. És que Sí, a sí, veure, ojalà feren igual que en la Isla de les Tentaciones, vull dir, un apartat on és Carlos Mazón xerrant ja soles a càmera dient, buah, ara estic començant a parlar en mi, a parlar, perdó, a sí. pensar en mi, bueno, i a parlar igual també, perquè té pinta d'estar tocadet. No, a veure, No, tocaeta està. Jo crec que, o sea, jo en certa manera m'alegré, ho vaig posar també en Blue Sky, de dir, bueno, sé que és una compareixença agredolça perquè mos ha deixat a tots a mitges dir este grandíssim fill de puta, però alhora recordem que ell volia continuar fins al final i no ha pogut. No ha pogut Mm. perquè la pressió ha sigut massa forta, perquè ni l'oposició ha estat ahí per a evitar-ho, perquè ja veieu que ha sigut este any d'ells, vull dir, m'agradaria
veure qui és aquesta oposició que en teoria l'anava a fer fora, ni el seu partit tampoc ha fet res, absolutament, quan els està fonant electoralment. Vull dir, és que ni tan sols per les raons més egoistes han fet absolutament res, perquè són uns putos covards. Aleshores m'alegre que com a mínim la pressió social hagi pogut en ell, perquè jo entenc que inclús el més fill de puta de les persones no pot aguantar 3 anys que li diguen assassino totes les Amore, voltes que ell públicament. n'hi ha una peça que està molt bé, que es diu, que està en Levante i els diaris de premsa ibèrica, que es diu El hombre que no supo reinar, i no sé si ho heu vist, que és de Juan Ramón Gil. Juan Ramón Gil era el director d'informació molts anys i és el cap de continguts de premsa ibèrica, és a dir, d'Informació Levante i Mediterráneo. És a dir, és una persona que té que té premsa ibèrica per damunt dels diaris, que no fa absolutament res, és a dir, una persona que es dedica a anar a la tele, a parlar en uns i en altres, a fer mamoneo. Jo he conegut com a diverses persones en aquest puesto i és un lloc que no té massa funció i este tio bàsicament fa columnes. I este tio és conegut, i jo ho sé per entorn, perquè era molt col·legueta, o sigui, és d'Alacant i era col·legueta de l'entorn de Mazón i companyia. I ara que ha caigut, o sigui, justament de quan gravem això, el dia que dimitís, és ahir, no sé si ho trobo ahir o després d'ahir, trau com un article dient coses de Mazón que tot el món sabia però que ningú dia, que era bàsicament que el tio pues, estava trinxerat perquè no quiero que se me recuerde com un asesino, però també recorda coses del seu entorn. I una cosa és que el seu entorn vivien tots d'Erasmus, és a dir, que el dia de la Dana, que és un dimarts laboral, la meitat estan en Alacant perquè no han pujat encara a València a treballar. És a dir, directors generals, secretaris autonòmics, assessors. Vull dir que aquesta gent va anar a la Generalitat com a que era de broma, que no estaven treballant, que estaven a sa puta casa. No, és que jo teletreballo el dimarts. Vull dir, qualsevol persona que veja les dificultats que li donen per a teletreballar, vull dir, té que saber que estos estaven a sa casa tocant-se la bossa en un dia laborable i, de fet, un tema com super significatiu és que el dia d'autos, quan el diari diu que apareix a les 8 de l'esprà ell canviat de roba a la porta de la Generalitat, pel carrer Cavallers, un tema superimportant, això m'ho va indicar Andrés Boix, i és important. El que rep és Josep Lanuza, que és un assessor de comunicació del partit. És a dir, l'única persona que el dia de la Dana està actiu a les 8 de la vesprà és un assessor extern que cobra factures a càrrec del PP, perquè no n'hi ha ningú absolutament del govern que estiga a aquest dia en la Generalitat com per a rebre'l, com per a acompanyar-lo, i evidentment no n'hi ha ningú en tota València que tingui l'autoritat d'anar a treure-lo del bar o treure de sa casa, estiguera o no en els pantalons posats. Vull dir, que només l'assessor de comunicació, que mos pot caure millor o pitjor treballar pel PP, però almenys aquest home sí que pinta que curra, perquè aquest dia estava on havia d'estar, sent ell un extern, és l'únic, perquè com apunta Juan Ramón Gil, que tot este any s'ha callat la puta boca, com se l'ha callat tots estos anys. O sigui, mentre ell ha tingut control del pressupost, s'han callat la puta boca, ara resulta que tot el món sabia que no feien absolutament res, que eren uns inútils, que es passaven del dia de festa, que ningú tenia autoritat per a dir-li res, perquè eren uns pilotes. Però ha tingut que caure. És molt fort. És que ara tots comparteixen l'article de Juan Ramón Gil com dir que ben dit i dir... I ¿Es el de la Casa de las Brujas? Sí, No. ¿Es el de la Casa de las Brujas? Es que no. Nayara m'ha etiquetat en uno que diu la Casa de las Brujas de Mazón és on treballava Andrea i jo pensava que m'estava dient bruixa, però és que és de veres, vull dir, l'edifici de la Generalitat a Alacant, que on es fan actes oficials, sí, però no és la seu, s'equivoquen, però bueno, sí. Que m'ha fet risa la coincidència. Jo l'apunt que volia fer, que no m'has deixat interrompre perquè estàs mirant a l'infinit, Quico, és que què es pensen? Que és això el Parlament Europeu? Perquè en el fons sabem de sobre que aquesta dinàmica que hem vist en la Generalitat és la que s'aplica per norma general en Europa. Vull dir, en Brussel·les està tot el món tocant-se el rabo i ara, pues, diguem, en teoria, l'espai local, que era on la gent havia de currar un poquet, pues, aplica la mateixa idea de així hem vingut a que no s'acabi la festa. També et dic que parla un poc mal pels que demanem teletreball. Vull dir, perquè al final... Joder, no, esta gent no té teletreball. Claro, sí que esta gent no treballa. Esta gent no treballa directament, no es pot dir. És que a ells no els fa falta demanar-lo. Et diria justament que qui sol demanar teletreball és que treballa, però normalment el perfil de persona com esta no necessita que li coincidisca en res perquè ningú està mirant a veure el que fa. Sí,
Però també a mi n'hi havia un tuit de Blue Sky que... bueno, un bluit que no recordo ara qui l'ha posat, disculpeu, però que m'agradava molt el que dia, que és ha tingut que vindre altra volta el rei i tota la colla i la cadena SER i tots els que estan així per a veure el que li xilla a la gent i com el traten i que es veig en prime time, que li diuen assassino i tot, quan Reta fa mesos que Mazón vaja on vaja, li xillen i li diuen de tot i ho enviaven en vídeo, és com ho tenen que veure ells, ho té que veure la gent de Madrid perquè n'hi hagi alguna conseqüència, n'hi hagi algun tipus de pressió en realitat no sé del Partit Popular, del país, de qui fora, que veure, és cert que coincideix en un moment en el que n'hi ha diverses declaracions, n'hi ha moltes coses que a lo millor en altre moment no sabíem, però és veritat que em dóna la sensació de que altra volta repeteix, igual que va passar quan la Dana, que és hasta que no ha vingut el rei o ha vingut Sánchez o el que siga, és com no són conscients del malestar que n'hi havia o coses així, saps? Que és, Sí i no. O sea, et faria un apunt bàsicament en que s'ha papat l'actualitat. O sea, jo crec que el problema... sí, això sí. Lo que apuntes crec que és correcte, que ha d'afectar a lo que passa a Madrid per a que sigui important, però crec que no té Totalment. tant a veure que vinguin els reis o no, té més a veure en el que li està passant al Partit Socialista i que hi ha com tota una sèrie de coses que estan quedant eclipsades perquè Mazón fi de puta, vull-te. Sí, I això jo penso totalment. que és el que realment ha tocat els palos que havia de tocar perquè funcione. Lo que al Sí. final dius és que tens que tocar suficientment els collons, diguem, en l'agenda setting perquè al final et facin cas. Sí. Sí, a veure, i també, ara entrarem en les conseqüències, però també és central i molt de lo que passa en la relació que té el PP en si mateix i el PP en Vox. És a dir, que al final essencialment el que passa és que Feijó i el seu entorn, és a dir, l'entorn del PP, el que pot fer que haga, que dir Aznar. Aznar ha tingut un paper prou més important en tot això de lo que sembla, és a dir, ho diu Juan Ara Ramón explica Gil. això explica-ho un poc per damunt, perquè jo crec No, que la Aznar major ha part de la sigut, gent no ho ha seguit. Aznar ha animat diverses voltes i a més ha eixit en diverses fonts Amazon a seguir porque si no esto será culpa de Pedro Sánchez y si te vas, Pedro Sánchez va a salir impune y tal. Aznar, que en el fondo és el que dirigeix l'estratègia del PP, o sea, entre altres coses, o sea, l'estratègia de la dreta, li va dir això i, hòstia, que està imputada la dona de Sánchez per una cosa que no té fonament, el fiscal general per una cosa que no té fonament, i estan intentant emmerdar a tot Cristo en el PSOE pues per lo que feien tots els partits, que tot el món sap que ha estat en un partit tota la vida, que és que n'hi ha pagos en metàl·lic, n'hi ha pagos en metàl·lic de coses de campanya, això ho sap tot el món, d'ahir, vull dir, de fet, d'ahir a la finançament il·legal n'hi ha un gran tram, és a dir, sí, és finançament il·legal. D'això no mos allargarem, però vull dir, n'hi ha tres casos molt endebles en este moment, que se suposa que són hay que desgastar a Sánchez, i que en este moment s'està parlant de Mazón. I això és per lo que ha caigut al 80%. És a dir, ha això és caigut veritat. perquè està fent mal al PP estatal. El tema és que el PP estatal, vull dir, el Feijó és tan rata i tan cutre que han empitjorat el tema de forma dràstica per ell mateix. És a dir, no volia caldo, doncs ara té dos tasses. Perquè ara va estar parlant de ell i Abascal, ell i Vox, si cede, si no cede, no sé què, no sé quantos. Però jo crec que fonamentalment lo que ha passat és que s'ha convertit en un problema per al PP estatal tan gordo que apareix en les enquestes i que ha obligat a reaccionar. El PSOE, siguem sincers, el PSOE a sol li ha vingut molt bé. I el PSOE, com lo primordial és protegir a Pedro Sánchez. Sí, Recordem perquè en que realitat les úniques persones que estan demanant la dimissió de Sánchez, rollo, ahora tú también, Pedro, és la mateixa gent que ja la demanava en 2000, vull dir, fa un any. I fa 2, i fa 3, i fa 4, i fa 5. És a dir, Exacte. n'hi ha gent que... Claro, n'hi ha un punt que hi ha gent que odia Sánchez tot el rato i ja està, però recordem que Águeda Micó se'n va anar del grup de Sumar perquè no volien cridar a Sánchez de la comissió d'investigació de la Dana. És a dir, per protegir a Sánchez, que diu, no, Sánchez no pinta res en la comissió d'investigació de la Dana. Perdona? Home, alguna... O sigui, no sé, si l'exèrcit és el que va salvar a la gent, segons diuen ells, algo et pintarà el govern central. Per protegir el govern, Sumar i companyia van consentir que Compromís es trencara per la meitat. A ells els ha anat molt bé Mazón, perquè ja han entès que mentre existirà Mazón era un escut de protecció contra Pedro Sánchez. I, per tant, el PSOE no ha presentat una moció de censura ni ha fet absolutament res en aquest tema. No va fer en els dies següents de la tragèdia. I això ha sigut un regal. I ells, ojalà que haguera seguit més temps. És a dir, al PSOE estatal i autonòmic li ha anat molt bé que es podrira
Sí. la comunitat autònoma valenciana, que es podrira, perquè ells els va bé i ells segueixen a la seva agenda. Vull dir, aquí els únics que, mal que bé i a remolc, han dit algo coherentment del seu compromís, per eliminació més que res, compromís des de les primeres setmanes de moció de censura, eleccions que se'n vagin i una sèrie de coses, que té un perfil baixet, però bueno, bé, més o menys Algo és algo. la posició té algun sentit, haguera mico setmanal perquè citaren a Pedro Sánchez, tu mires de l'historial de compromís, hòstia, comparativament, no fa... No, claro, tampoc han tingut res que volen la gestió, pues no fa vergonya, tampoc és molt proactiu. Que Águeda Mico se'n va anar, però l'altre diputat d'iniciativa ara fa vídeos i és com plorant amb les víctimes i tal, i ara No, és és el com que és famós. sumar, ell. Ella Exacte, apareix ara com a ell sumar. està a totes ella està a les comissions, que li tocaria haver estat a Águeda també, però, claro, com ja no estàs dins del grup, que dic també, recordem qui se'n va i qui es queda, vull dir, en aquest cas, pues bueno, ara ell i Cinten Rius i coses, a mi em pareix, pues, no sé, en fi, no vaig a Jo és que comentar més, però... crec que, o sea, estava pensant mentre parlàveu que crec que és una cosa que costa molt entendre a l'esquerra espanyola des de fora, no? Vull dir que quan així es parla de la implicació diguem, de la culpa que té el PSOE, no en la tragèdia en si, sinó en tot lo posterior, en que no s'hagi solventat, bàsicament, que això, tocar-ho és alimentar l'extrema dreta, és algo que es fa pànic. Dona igual que estiguis parlant de gent d'extrema esquerra o no. I en canvi, així, vull dir jo veig que hi ha una part del cabreig que vull dir, la gent no és imbècil, tot el món sap que hasta el més fatxa sap que Mazón és el responsable principal d'esta merda Sí. i és el responsable que tot el món vol fer-lo fora. Ara bé, que els altres no han ajudat per càlcul polític, que no l'han volgut tombar, que van tardar en enviar ajuda, que hi ha tota una sèrie de coses que poden tindre després els seus matisos, les seves complexitats. Però que jo pense que hi ha una gran part És que me'n recordo que parlava sobre el tema de la ferida antipolítica. Dir, hòstia, crec que hem eixit molt tocats democràticament perquè Sí. en el moment més greu que hem viscut de la nostra història ningú, no hi ha nadie al mando i a tot el món li la sua perquè n'hi ha altres coses que tenen que veure en el seu càlcul personal o polític que estan per davant. I això, vull dir-te, tu com vas a dir-li a la gent que es fia de les institucions? És que n'hi ha suficient com per a que... Quan sona l'alarma, ara, o sigui, ara de sobte ens envien una alarma, entenc que en certa raó la gent no es fia perquè dius, esta gent està fent ara el correcte quan abans no ho va fer, doncs jo què sé. Hi ha un clima també un poquet irrespirable per aquest sentit i a mi em pareix que tot això no s'ha volgut parlar del tema perquè fa mal i toca una ferida com massa complicada, massa corretjosa, no I s'explica perquè millor. com a persones d'esquerres el que siga no pots parlar del PSOE i tal ni fer-li el joc a l'extrema dreta quan aquí No, en és que realitat... mos passem el dia protegint el puto PSOE per un costat Clar, o per altre, com si i, fos la i, nostra faena, saps? i no mos pensem que el que va passar a Paiporta no passarà en les eleccions, vull dir que s'esperen a veure, vull dir, que s'espera el PSOE a veure què trau així les generals. No, a veure, Vull dir, per molta coalició el que siga, vull dir, Mazón és el primer, però és que després jo sincerament pense que ningú que tinga algun familiar a qui li vagi a passar algo o simplement vagi anat a la zona a ajudar o el que siga, jo no crec que vagi a votar a Sánchez. És que què vols que et diga? jo crec que n'hi ha un encono molt gran en tot això. Pense que això és veritat, però que crec que Mazón i el PP ho ha fet tan mal i d'una forma tan pornogràfica Sí, que sí, els sí, altres sí. han quedat ben coberts i quan tu fas les enquestes preguntes i és com dir, sí, la gent del PP i de Vox pensa que molt mal. Però més enllà de que les enquestes ja no són fiables, que és el que vos enviava, no? Cada volta menys gent contesta i tal. Però la tendència en general és que justament és lo de Pedro i el Lobo. Vull dir, la dreta està tan loca en Pedro Sánchez, diu tantes mamonades, que en una cosa en la que Pedro Sánchez realment De ho ha fet veres molt la malament, caga. com el foc està en el fiscal general, que no té proves, en lo de la dona, i en tot això, realment Pedro Sánchez va a la comissió d'investigació del Senat quan l'altre dia li diuen coses que té fonament, diu, hòstia, per què vostès paguen sobres? Al del partit que pot dir, vale, no és la il·legalitat més flagrant, però està feo. I el tio és guanyador parlant d'unes ulleres i tu t'alegres perquè l'altre del PP és tan impresentable i tan inútil Suposo que tu vols que sí. guanyi Sánchez. I al Sí. final,
crec que el PSOE, una cosa que està fent bé, el que ha fet en Televisió Espanyola, vull dir, el PSOE ha agarrat a Televisió Espanyola i l'ha alçat en audiència fent infoentreteniment, la revuelta de companyia, vull dir, unes audiències que estan anant-los molt bé. La propaganda del PSOE, per la gent que té que votar el PSOE, està anant com un coet. I el pla del PSOE, que ningú el diu en veu alta, però és evident que és inflar a Vox a costa del PP perquè Vox devora el PP i que en última instància el PSOE guanye, traga un vot més que el PP o el PP es desintegra junt amb Vox o algú li dona govern al PSOE per una carambola, perquè aquest és el pla de Sánchez, i ara, com que tot el món estem apostant, en el fons, que el PP s'abstinga o que passi alguna carambola perquè Sánchez torni a guanyar, i si tu llegis els propis columnistes de dreta, estan acollonats en aquesta perspectiva, perquè la veuen ben de volta més propera de este tio va tornar a eixir-se en la seua. Al PSOE li estan anant de puta mare, això. Sí, sí, És a dir, això per ara supost. mateix tenim, gràcies als valencians i sacrificant els valencians, un govern de merda que no va presentar pressupostos, en ese tipus, en funcions, ningú candidat clar, no saben si podran investir. Si investiixen algú serà en un cost altíssim per al PP, perquè no només autonòmic sinó estatal, és a dir, des d'ahir està Feijó, diu que és el que va negociar en Abascal, en lo qual tot el que li demane no li ho va demanar. O sea, això és important, és a dir, com ells no es fien del PP valencià, recordem el que va passar l'altre dia, és a dir, li van proposar que fos Montpó, tal. De moment, el PP estatal no es fia del PP autonòmic valencià i Feijó va negociar personalment en Abascal la investidura. Això només necessita una cosa. O sigui, això només vol dir una cosa, que en el fons li estan exigint del PP estatal i és Abascal que està jugant això en la televisió estatal i en la ràdio estatal. Per tant, som moneda de canvi, B, som hostatges de l'estratègia, en el fons, de Vox i del PSOE. Sí. I ara, per tant, anem a sentir hasta les molt probables eleccions de març, que si no eleccions seran el 22 de març entre Valls i Madalena, o si no, un any i mig de legislatura en mans de Vox encara més que ara, i per tant, jo es discrepo en tu, crec que l'estratègia del PSOE, per a que el PSOE torni a superar el 30% de vots, aquí i a tot arreu va com un coet. Sí, Per lo que va passar en juliol del 23, n'hi havia molta gent descontenta en el PSOE. I el PSOE, molta de la gent que tu, jo i els tres que estem aquí Sí, coneguem, però van anar i van votar el PSOE. I tornarà a passar, Pues Va ho dic molt avui. bé, va molt bé perquè han decidit directament devorar a Sumar i que tota la gent de Sumar i companyia i Compromís anem a votar a I Sánchez cauran. com a locos i en això té raó, però jo penso que n'hi ha molta altra gent que ja l'han perdut i aquesta gent és que s'anirà a l'extrema dreta, ja segur. Vull dir, és que estem ja en la situació de que moltíssima... Vull dir, tu mires, només que mireu els likes de gent que Eixa gent conegueu... es dona per amortitzar. Sí. Desgraciadament, aquesta gent no... O sea, jo ho dic per com he vist en molta gent aquest perfil de conversió que tu dius, però es considera políticament residual. És a dir, no suficientment potent com per a rebentar-les. I a mi em preocupa els efectes a llarg termini. Vull dir, jo crec que els dos teniu raó. El tema és que són en fases distintes. Jo crec que ara tot Cristo va votar al PSOE i tots, i a veure si no acaba votant el PSOE també, o sigui, este és el nivell, jo no he votat el PSOE en la meva puta vida, però vull dir que crec que la gent li fa pànic que el PP pugui repetir, n'hi ha que un vot de castig ahir, va haver un vot de castig de la hòstia, però crec que això durarà el que dure aquesta legislatura, que ja veurem el que dura. Sí, Però jo crec després que... veurem, perquè vull dir, esta ferida l'anem a arrastrar una dècada, vull dir, això va pa llarg. I que també és que això estan jugant sobretot al curtterminisme també, òbviament, perquè com és Sánchez i companyia, vull dir, no sé, a mi de veres em dóna la sensació de que anem a perdre a Penya, que va a perdre el capo, que va dir, pues ¿por qué no estos? Ja l'han perdut, Perla, ja l'han perdut. Sí, però... Ja l'han perdut i jo estic en tu, és una merda, però a ningú li importa, ens importa a nosaltres. Jo estic d'acord en el que dius. El tema és que crec que políticament avui això, sent gravíssim, no és important. Vull dir, però que la mateixa gent que tu saps la macroeconomia com va i tu saps quanta gent està fotuda mentalment, està al límit, i això avui en dia dona igual, perquè quan arriben les eleccions, per un sentiment negatiu i no positiu, molta d'aquesta gent votarà al PSOE. I al PSOE li estan en bé. Vull dir, tots els que no són al PSOE és que van a passar la puta. Jo crec que les autonòmiques, crec que quan arribi aquest moment, Sánchez mirarà, veurà que Pilar Bernabé és molt més alta. Vull dir, crec que si són avançades, crec que quasi segur que s'acabarà presentant Pilar.
Perquè diran, bueno, tal, si és el mateix dia de les municipals, bueno, perquè quedem coixos. Però si és antes, si és a març, jo crec que és per a Pilar Bernabé trau un bon resultat, perquè no és una gran candidata, però per almenys és faenera, és mediocre, però bueno, tira-li, pa lo que n'hi ha avui, oiem, ojalà més gent com Pilar Bernabé, que fa la seva faena en una mínima diligència, i ja està. Vull dir, i estos trauen lo suficient perquè s'abstinga més gent dels altres. Avui en dia, la política en la que vivim ja és quanta gent s'absté més. Ja no n'hi ha ni transferències de vot. No, claro, i que ahí també, per bé de que torna alguna espècie de semibotànic, vull dir, també ens interessa de que fora totalment aïllat o en març una cosa Sí, d'aixes, que fora marca compromís més o menys forta i Sociates i Vox. Vull dir, en el fons, perquè saps que el PP estarà mort i que, i sobretot, que molta penya de Vox i companyia no vaig a votar perquè són les eleccions autonòmiques. autonòmiques, sí. Si tu no votes contra Pedro Sánchez ese dia i votant en les autonòmiques contra un govern que tu has apoyat, és complicat que sigui contra Pedro Sánchez. La cosa sí. A veure, mai han tingut eleccions en solitari, però si també aconsegueixen que això siga com una espècie de plebiscit contra Sánchez, vull dir, si Mazón ja no està pel mig o això, també poden mobilitzar la gent. Vull dir, Però és que jo no ja, ho sé, perquè és sí, que com tampoc, vull dir, no ho sabem, perquè com mai ha sí, passat, però... és complicat. El que passa és que és un moment en què ells no tenen regidors mobilitzats, o sea, és Sí, complicat que passe costarà. i lo normal, comparativament, és que n'hi hagi de 10 a 20 punts menys de participació en les autonòmiques que en unes generals o de l'altre. Lo normal va afonar-se i va afonar-se molt més si n'hi ha eleccions Veurem. el vot estatal. Veurem. Jo no ho tinc clar, perquè pense que aquesta és una qüestió bastant fora de norma, per tant, no sé si es comportarà electoralment com es comporta No? la I resta de també, coses. No sé, jo penso que va haver més participació que la normal en autonòmiques. No sé si i, arribarem a les estatals, però vaja. també, L'única volta, també un a veure què parèntesis. passa, perdó, també a veure què passa en l'Horta Sud, vull dir, perquè Sí, són 500.000 persones, vull dir, és que poden decantar totes les eleccions totalment, i si la sí. gent està rabiosa, i per molt que siga Pilar Bernabé, no tenen, bueno, no ho sé. Bueno, no ho sé, massa Sí, a incògnit. veure, Bueno, digues. la qüestió és la participació, que n'hi ha molta gent antipolítica. Les úniques eleccions, per lo que Andrea apunta, les úniques eleccions autonòmiques de la història d'Espanya que han tingut participació comparable a les estatals són les del procés a Catalunya. Les Mm. úniques. I és un moment en què tot el món sentia que jugava algo que era vida o mort. Hmm. I ahir sí que van participar tots. Quan no, lo normal és de 10 a 20 punts menys. És a dir, inclús si fora molta Sí, sí, participació sí. serien 10 punts menys. Sí, Sí, jo perquè estic, també... estic en Sí. tu, però que jo no anava per ahí. O sea, no crec que arribem a la participació del procés, però sí que pense que ha passat algo tan greu i que mos costarà molts anys de superar i crec que si hi ha... Una cosa és que s'acabi la legislatura, que jo no sé si ho veig massa factible, la veritat. Però si anem com anàvem més o menys apuntant, a eleccions anticipades, jo crec que està molt recent com perquè la gent es pique Ja, i però sí. diga, Ja. La PP Horta Sud cosa, fora. sí, però la a cosa és Alacant... si les posen quan faça bon temps. Sí, però a No és veure, cosa menor. no es parla menor, però de veritat, vosaltres creu que a Alacant o a Castelló la gent va votar en massa de forma... No, perquè este país està desarticulat. Vull dir, Sí, jo això vos ho compro per a sí, València això és i veritat. l'Horta i la Això és Ribera. veritat. Però vull ok, dir, jo a Alacant compro. o a Castelló la gent va suar per exemple, és molt decisiu per al PP d'Alacant si poses un candidat, si poses Marejos a català, probablement el PP de València i de Castelló sube del tema. Vull dir, n'hi ha moltes intravariables, però jo crec que el tema de la dana serà un cosa a vida o morta a una zona determinada. I l'últim apunt que voldria fer, que és una cosa que han tingut clars només dos actors, diguem, crec que l'activisme d'aquí ho ha celebrat, i crec que la dreta de Madrid, rotllo llibertat digital i tal, que jo segueix prou, estan molt convençuts que Amazon se l'ha carregat l'activisme de l'esquerra al carrer. És a dir, ells tenen clar, i ells et diuen, no, el activismo de la izquierda es una pisonadora, no perdonan nada, han ido a por él y no sé cuántos, i ells diuen, estos tenen una maquinària eficaç de fer forat i saben anar a una. Vull dir que menys els partits d'esquerra, que viuen en la seva realitat X, vull dir, crec que tot el món té clar qui s'ha carregat Amazon. I qui que s'ha carregat Amazon és, diguem, una combinació més o menys afortunada de ser periodisme local i d'activisme del carrer, no? I crec que, per acabar, voldria comentar que, hòstia, és parcial, però és una de les poques victòries que nosaltres juguem una part xicoteta, però que mos podem apuntar a l'esquena, no? No sé.
Sí, però això dia al principi que encara que parega un poquet agredolç, jo crec que val la pena celebrar-ho, perquè anaven a un escenari bastant pitjor que este, que és haver d'aguantar a aquesta senyora hasta que completarà la legislatura. I jo crec que si un any després la cosa s'haguera calmat, probablement aquest seria l'escenari més probable. Ja. Pues sí. I bueno, jo crec que ho Sí. deixem per avui, que a més tenim part de la plantilla malalta i Sí, s'ha de però ahí recuperar. seguim vius, sí. Bueno, En tot este el sabor tema... agredolç... Sí. Bueno, Deixem un apuntet, ja vos comentarem algunes novetats. Esta Sí. parla podem tallar si al final no sí, les comentem, sí. però crec que el tema de Amazon mos ha motivat a tirar endavant coses. I tenim alguns programes especials també, que a veure com els distribuïm. Cada volta que passa algo amb Amazon tenim més faena. Sí, O més sigui, faena, no sé ja com ho de- fem. ara mos deixa sense. Pues vale. Vale. Adeu. Adeu. Adéu.